Entre avui i demà hi ha una cursa de presos que ha sortit a les 10 d'aquest matí del centre penitenciari de Brians 2 i demà arribarà a la presó de Lledoners. És la primera vegada que es fa a iniciativa d'educadors dels centres penitenciaris. Són 50 quilòmetres de recorregut amb alguns punts d'avituallament. Agustí Forner, bon dia. En quin punt ens trobem en aquests moments? Bon dia. Doncs mira, estem a Collbató i estan a punt de passar aquest grup d'interns de la presó de Brians. Aquí els teniu. Són 6 interns de la presó de Brians i 6 educadors. Ara estan a l'alçada de Collserola, perdó, de Collserola, de Collbató, i van ja cap al monestir de Montserrat. A la dreta tenim a Montserrat, és a dir, que per fer-nos una idea, seguiran aquest camí, després seguiran tota la muntanya de Montserrat fins a arribar al monestir. Allà passarà la nit i demà serà la segona etapa. Una segona etapa que els portarà fins a la presó de Lledoners. Són 50 quilòmetres que han fet en dues etapes. Al mateix temps, 6 educadors més i 5 interns més de la presó de Lledoners van dir: home, si ells fan aquesta proposta, nosaltres volem fer el mateix. I han sortit a les 10 del matí també, des del centre penitenciari de Lledoners, també faran nit a la muntanya de Montserrat i acabaran demà a la presó de Brians. Una iniciativa innovadora. Fa un any que s'estan entrenant i avui ha estat el gran dia. A més, per ells és un dia molt important perquè, a part d'aquesta preparació física que la requereix, això els hi servirà i els hi ha servit molt per desconnectar de la presó, d'una activitat dura i molt monòtoma. Els ha permès, per exemple, fer entrenaments durant 10 sessions fora del centre penitenciari. I avui, com dèiem, és el gran dia, és el gran repte que els ha de servir. Sobretot ells diuen, i també els educadors, en el futur, per incorporar-se ja a la vida en llibertat. Una cursa que no té res de competició, sinó que ells s'ho plantegen com un repte solidari. És a dir, el que volen és que demà arribin tot el grup i junts, uns a Lledoners, els altres a Brians. Para descubrir algo nuevo, ¿no? Algo que no habíamos hecho antes, sino que, pues eso, nos apuntemos a correr y poco a poco hemos ido entrenando, ha durado casi un año y hemos ido entrenando como para prepararnos para esta meta que nos hemos puesto ahora de 60 y pico kilómetros por ahí que tenemos que hacer, que lo cual lo haremos en 2 días, ¿no? Pero bien, bien. Nos ayuda mucho también para lo que llevamos tiempo ahí cerrado, que podamos ver también la luz de día, 5 días, ¿me entiendes? Despeja i tomar aire nuevo. Bueno, portem un any treballant en aquest tema, entrenaments, sortides, carreres. La veritat és que s'ha creat un grup molt maco, professionals, interns. En aquests moments fins i tot és el greu que s'acabi el projecte. Però bueno, avui tenim moltes ganes, tenim molta il·lusió de poder-la realitzar. Jo crec que principalment per entendre que quan surtin fora, que estiguin en llibertat, les activitats esportives, l'oci, la implicació en un grup els pot ajudar a portar una vida en llibertat que els allunyi una mica de la situació que els ha portat aquí.